Mai més bombes sobre les escoles. Aquest és el lema amb el que es presenta el Dia Escolar de la No Violència i la Pau, que es celebrarà el pròxim 28 de gener. En ell es recullen una sèrie d'activitats com la possibilitat de realitzar un curtmetratge que després es presentaria a l'Animac. Tot plegat en una edició que, a més de la plaça Ricard Vinyes, s'estén a quatre places més de la ciutat de Lleida. La coordinadora ONGD i altres moviments solidaris de Lleida proposen diverses activitats dirigides als centres educatius pel Dia Escolar de la No Violència i la Pau. Es celebrarà el dia 28 de gener amb el lema «Mai més bombes sobre escoles» amb l'objectiu de sensibilitzar sobre la cultura de la pau. Lo que treballarem és partint d'un punt que és el bombardeig del Liceu Escolar el 2 de novembre de 1937 amb motiu de la Guerra Civil, ho enllaçarem amb altres conflictes actuals amb els quals l'alumnat es pugui identificar, com podria ser la Guerra de Síria o el que està passant ara mateix a Afganistan. Enguany es dona la possibilitat que els alumnes facin un curtmetratge al voltant de la temàtica. Posteriorment, amb la recopilació d'aquests, es farà una projecció que es presentarà a l'Animac. Ens fem càrrec de les despeses de portar el cineasta Emilio Martí, que és la persona que coordinarà tota la realització de curtmetratges que es puguin fer en els centres educatius. Hi participen un gran nombre d'associacions i entitats, com Desmilitaritzem l'Educació. Aquest de nit 22 creiem que serà... Serà un èxit en el sentit aquest, sobretot de participació, de fer xarxa, de compartir entre molts i moltes aquest desig de pau, aquest anhel de pau, aquest anhel de cooperació, de justícia, que hem d'anar transmetent, sobretot a les generacions més joves. Està previst celebrar el dia en quatre places de la ciutat.